Bé, doncs avui a l'entrevista de l'informatiu parlarem d'una de les activitats que tindrem a la comarca properament. No tota l'actualitat ha d'estar marcada per la política, també s'estan gestant i s'està treballant en d'altres coses, i una d'elles serà la cursa de la dona, que el Pla de l'Estany viurà la seva quarta edició el dia 4 de juny. La cosa, doncs, va de quatres. Tenim avui amb nosaltres l'Àngels Felip, que és portaveu de l'Encolliga de Porqueres, que ens parlarà una mica d'aquest aquesta prova per anar fent boca d'aquesta cita. Àngels, com sempre, gràcies i benvinguda. T'ha tornat a tocar i sí. T'agraïm com sempre que estiguis aquí. Moltes gràcies. Bé, suposo que dues setmanes i mitja, gairebé tres, vista, ja ho deu tenir gairebé tot a punt. Sí, déu-n'hi-do. Falta polir quatre coses, però sí, la cosa ja va endavant. Parlàvem de quarta edició. De fet, la prova neix el 2019, pràcticament doncs, només d'arrencar, llavors s'ha de parar perquè hi ha la pandèmia el 2020 i no es pot fer. El 2021 es fa així amb una edició virtual i l'any passat recupereu la normalitat. Suposo que aquest any és el de ja consolidar aquesta normalitat, sí. Deixar enrere totes aquestes dificultats i suposo que, tot i que només porteu quatre edicions, per la xifra de participants que heu anat moguent fins ara, podríem dir que tot i ser jove és una cita consolidadíssima, la comarca. Sí, bueno, i això també és el que esperem, no? Que amb el temps i amb els anys es vagi consolidant cada vegada més. Però sí, el primer any va ser un èxit total, perquè vam tenir 1.300 i pico de participants. Llavors, com dius tu, va haver-hi l'aturada amb el tema del Covid. En vam fer alguna doncs, pel mig, però que no va ser ben bé com les que estem acostumades a fer. I ara ja doncs, la quarta, que esperem que sigui doncs, això, un gran èxit. Suposo que per Encolliga també és important aquesta cursa de la dona a la comarca, perquè a diferència d'altres comarques, on per exemple sí que hi ha la cursa de les mames, aquí no la tenim i suposo que faltava, no?, una cursa, tot i que ara ja l'obriu completament a tothom, encara que sigui cursa de la dona, però una cursa molt pensada en les dones feia falta a la comarca. Sí, de fet la cursa de les mames la vàrem fer un any, però clar, també pensem una miqueta que hi ha moltes curses i potser espaiar-les una mica més per tenir més gent, doncs, diguem-ho així. Molt bé. El lema de la cursa de la dona és Tenim de Rosa la comarca. Sí. Com deies, sí que potser la primera edició va ser molt marcada la participació femenina. No sé si és que també els homes, al veure lo de la cursa de la dona, es van espantar. Segurament. Però ja l'any passat ja hi van començar a haver més homes. Per tant, és una cursa que encara que es digui cursa de la dona hi pot participar tothom, perquè el que interessa és que tothom remi en la mateixa direcció, siguin homes, siguin dones, i que tothom col·labori amb aquesta iniciativa benèfica. Sí, ho has dit perfecte. Es diu cursa de la dona, evidentment, però està oberta a tots els públics, des de dones, homes, gent gran, gent més petita, està oberta a tothom, i a més fem un recorregut que és això, és apte per totes les edats. Parla'ns una mica d'aquest recorregut, més o menys quina distància, i com en d'altres proves que feu a Porqueres, us el preparen des del servei d'esports? Exacte, sí, la cursa aquest any, bueno, com cada any comença al pavelló de Porqueres i acaba allà mateix, té un recorregut de 7 quilòmetres, que aquest any és el mateix que l'any passat, i bueno, és un recorregut, com he dit, apte per totes les edats. I bueno, és un recorregut que passa per tres municipis del Pla de l'Estany, passa per Porqueres, evidentment, que és d'allà on surt i allà on arriba, passa per Camós i passa per Cornellà del Terri. I també volia dir que, malgrat en diguem cursa de la dona, bueno, cursa, caminada, passejada, tothom s'ho agafa com vol i com pot. És a dir, qui vulgui venir a caminar pot venir a caminar. Exactament, vull dir, ja dic, és apte per tothom, és planer i és fàcil de fer. Molt bé. Anem a més informacions que poden interessar a la gent. Per aquella gent doncs, que ja tingui clar que vindrà, tenim inscripcions obertes, quina és la via per inscriure's, hi haurà possibilitat de, si algú es despista, inscriure's el mateix dia, com funciona tot plegat? Bé, nosaltres ja tenim obertes les inscripcions des del dia 25 d'abril, llavors del 25 d'abril al 23 de maig, inclosos, la gent es pot apuntar online a la web d'encolligagirona.cat, o també es pot apuntar presencialment al Centre Cívic de Porqueres i al Pavelló de Porqueres. Llavors, tota la gent que s'apunti dintre aquest termini tindrà samarreta.
que això quan la gent s'inscriu ja veurà que hi ha les talles de la samarreta i ell el que ha de fer doncs, és clicar la talla de la samarreta que li sembli més adient. Llavors, del 25 d'abril, com dic, el 23 de maig, inclosos, i a partir del 24 de maig fins al 3 de juny, es poden inscriure's igualment a la web, però llavors ja no hi ha samarreta. Llavors tindran un petit obsequi. Però clar, la samarreta, nosaltres necessitem un temps per poder-la confeccionar i llavors no és possible fer-ho doncs, fins dos dies abans. Perfecte. I el mateix dia, encara que sigui sense obsequis, si algú es despista, es podrà presentar allà i apuntar-se? En principi, nosaltres tenim previst que la gent s'apunti doncs, fins al dia 3 de juny. Això no vol dir que si el dia 4 doncs, algú que no comptava venir i a l'últim moment doncs, pot venir, evidentment no li negarem la inscripció. Això és evident. Sí, molt bé, perfecte. I horari de sortida de la caminada? Bueno, normalment sortíem a les 10 del matí, però donat que l'any passat va fer moltíssima calor, a les 10 ja era molt complicat per la calor que feia, que la gent doncs, li costava doncs, caminar. Aquest any començarem una hora abans, començarem a les 9 del matí. Molt bé, perfecte. No ho sé, ens han deixat alguna cosa? Bueno, si volia dir que aquest any fem hi ha una novetat, que és que donem un entrepà. Normalment donàvem, doncs, abans de la cursa, el dia que venien a buscar les samarretes, donàvem doncs, cereals, donàvem un suc, donàvem un caldo. Aquest any no, aquest any el que hi haurà serà un entrepà de botifarra, una poma i una aigua, quan arribin els participants després d'haver fet la caminada. Perfecte, Àngels. Doncs, com sempre, gràcies per venir. Puc fer un afegitó? I tant. Sí? Bueno, que els altres anys també ho comento, que donem les gràcies també a l'Institut Pla de l'Estany, als alumnes de tercer d'ESO, que dintre del servei comunitari del tercer trimestre ens ajuden molt, de manera molt activa, amb la logística, amb els cartells, penjar de cartells, amb el disseny de la samarreta, difusió a les xarxes, i el mateix dia de la cursa doncs, també venen allà i participen doncs, amb el que faci falta. D'acord, doncs sí, sí, important col·laboració i està bé haver-ho afegit. Ara sí, doncs Àngels, gràcies per venir, que vagi molt bé aquest dia 4 i a veure doncs, si el poder de convocatòria doncs, torna a ser important, que seria una molt bona notícia. Esperem que sí. Molt bé, gràcies. Molt bé, gràcies. Perfecte, doncs per aquells que ja s'ho vulguin anar anotant a l'agenda, doncs ja ho saben, el dia 4 de juny al matí, aquesta quarta cursa de la dona, esperant doncs, aquest any a plegar més gent que mai, i amb inscripcions ja obertes des de fa dies, i aquells que no es vulguin quedar sense regal, que s'espavilin, perquè tenen fins dimarts de la setmana que ve, fins al dia 23, per poder-se apuntar i tenir doncs, assegurada aquesta samarreta.